También un ejercicio similar. Profe, entra un momento a Escolta, mirar una noi, tu cosa. creus que has d'entrar així en una classe? Surt un altre cop i torna a entrar en educació, no clar? Toca la porta, pregunta, hola, bon dia, es pot entrar, demanes, però clar, en una classe no pots entrar així. Hola, què tal, profe? Home, això no pots fer. M'entens el que vull dir? Surt un altre cop i torna a entrar. Amb educació. No, però és que no sabia que hi havia algú. Oh, perdó, doncs, perdó, profe, perdó. Fe... No, gràcies, oh, perdó, perdó, profe, perdona. Jo què sé, surt i perdó. Torna a entrar. No, clar, és que no m'ha educat. No. Hola, profe, puc entrar, porfa, pots que m'he entrar, deixat una sí, cosa. Digui, què vols? No, que m'he deixat l'estutxe, que no, no sé on l'he puesto. No, bueno, no sé on t'has posat l'estutxe, pues busca-la a la classe. Entra, però no distreguis tant a la classe, estem fent classe, eh? Home, i això que has fet... Escolta, noi, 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 m'estàs escoltant? Això que has fet li diré a la teva tutora.